Hola, molt bona gent, jo sóc en Risiken i estem aquí en un nou vídeo per a Nintendo Hype. Estem avui amb un nou títol indie, estem amb el King Lucas. Bueno, és la tercera vegada que gravo aquest vídeo. Bueno, a veure, espero que tot funcioni bé aquest cop, eh? Esperem que tot funcioni bé. Ja sabeu que jo aquests vídeos sempre els intento fer de la manera més amena possible i sense amagar mai el que anem a fer, eh? Avui anem a provar aquest títol indie, el King Lucas. I en què consisteix el King Lucas? Pues és un joc que barreja aventura amb plataformes i amb mazmorreo, per dir-ho manera, amb uns petits tocs de rol amb el tema d'inventari d'objectes i tal. El joc va per nivells, o sigui, nosaltres ens donen una missió, hem de rescatar una princesa i, diguéssim, hem d'anar explorant les habitacions del castell fins a trobar-la. Al principi és un castell més petit, d'unes poques sales, i a mesura que anem fent missions, aquest castell ens anirà creixent. El castell mai és igual, es fa de manera procedural, canvia, però sempre canvia, diguéssim, quan fas una missió nova. O sigui, quan acabes la primera missió i et dona la segona, el castell canvia completament. I a part que cada vegada el castell es va fent més gran. Ja ho veureu, és un joc bastant senzillet, gràficament i tal. Anem a ficar en el tercer slot. Ens permet crear, de bones a primeres, el nostre personatge, el nostre avatar, entre cometes, el nostre cavaller. Ens el podem editar de la manera que nosaltres vulguem. Vale. Veieu que, per exemple, gràficament és un joc senzillet, molt cuqui, amb els personatges, però el joc, això sí, en zones que estan molt cargats d'elements, el joc peta una mica. El joc pateix una ralentització una mica d'aquella manera engorrosa. Diu, benvinguts al regne de Zauzan, jove NTH Risiken. Suposo que vens per respondre a la meva petició de valents cavallers. Bueno, en realitat jo només passava per aquí. Sí, com anava dient, passaves per aquí responent a la meva petició de valents cavallers per rescatar la meva filla, la princesa Pia. Des de que la meva esposa, la reina, ens va abandonar les meves filles, ens va abandonar les meves filles, són l'únic que em queda i el que més m'importa en aquest món. Us va abandonar? Per què? Jo no vaig fer res. Jo no dic que ho hagi fet, però excusatio non petita, accusatio manifesta. Prefereixo no parlar d'aquest tema. Podràs trobar la meva filla? Ja que estem aquí, ofereixo una gran recompensa al valerós cavaller que la trobi. Això ja sona millor. Ja són diversos els cavallers que han començat la recerca, però cap ha tornat en vida. El castell de Zauzan és un lloc molt perillós. Ah, ho he escoltat. Tot el que hagis escoltat és poc. El castell està embruixat i la disposició de les seves habitacions canvia constantment. No, si no vols perdre, tindràs que utilitzar el mapa que t'entrego. Gràcies, rei, serà de gran ajuda. Recorda que amb el mapa podràs saber en quin lloc del castell et trobes en cada moment, prement el botó L per veure'l. Doncs allà vaig. Una última cosa, recorda que pots mantenir premut el botó ZR per córrer, apretar el botó B per saltar i el botó Y per colpejar. Què es creu, que no sé manejar la meva pròpia espasa? Per suposar que sí. Molta sort, jove. L'espero amb la seva recompensa. Vale. I com podeu comprovar, és el que us deia, aquí tenim a disposició el mapa del castell. Tota aquesta quadrícula que veieu, que està de color com marró, és part que no podem investigar. El nostre primer nivell, ja veieu que està dividit com per nivells, nivell 1, diu, tamany del castell 24 i 1223, habitacions explorades una de 24. El que podem explorar són aquestes caselles, aquests quadradets, que estan d'un color més fosc, que és més negre. I diu, la missió, la princesa Pia s'ha perdut en el castell de Zauzan, troba-la. Vale, doncs som-hi. Ja veieu que és un joc molt senzillet, eh? És d'investigació, d'exploració, de mapejat, barrejat amb plataformes. Tenim armes, podem comprar armes, trobem un ferrer, una bruixa, doncs que ens vendran objectes pues, per recuperar vida, comprar noves armes, etc. Allà tenim el ferrer, per exemple. Vale. Vale. Veieu que el joc pateix alguna petita ralentització, una mica important, és d'uns quins llocs. Hola, jove, feia temps que cap cavaller s'aproximava per aquí. És que ha puesto, saps?
Estic així, de veure com es tradueix ara això. Vaja, gràcies per la falax, senyor Ferrer. Busques armes? Les tinc recent fetes. El metall encara està calent. Una espasa més gran no em vindria malament. Passa i dóna-li una ullada a la meva botiga. Entra a la botiga. Vale, el que farem aquí és comprar un escut. Ben escuts, armes. Té un báculo mágico. Un bastó màgic. Doncs pots veure les armes que compris en el teu inventari prement el botó R. Cuidado que tallen. Vale. I si parlem un altre moment ens donarà nova informació. Hola jove, tens una bonica armadura. Gràcies. Tindries que portar una arma i un escut a joc. Maco, bonic. Per què no passes i dones una ullada al meu catàleg? No. Vale. Acaba de canviar una mica el text del que diu aquest home. Per tant, ja veu que el joc té un humor particular. Ja veureu. Ara ja tenim una moneda. Anem investigant una mica. Totes aquestes monedes ens serviran després per comprar potis, armes, com heu comprovat. Vale. Vale, això cada vegada canvia, eh? Mai és igual. Aquí tenim la bruixa. Ostres, ja hem trobat la bruixa. Hola, foraster. Vaja, una bruixa. Una bruixa. Això es posa cada vegada més interessant. Convertiràs en granota o algo? Oh, no. Sisplau, no. Encara que podria. Sóc la bruixa de Sausan. De Sausan, per servir-te, jovenet. Venen certes coses que podrien resultar-te útils. Vale, aquí podem comprar potis, armes. Comprem una poti i una clau. Pots els objectes del teu inventari prement el botó R. Utilitzes amb precaució. Vale, i a veure què ens diu una altra vegada. Tinc brúixoles que apunten al nord. I per què la vull, doncs? Vinga, una mica d'imaginació, si us plau. Les bruixoles que jo venc apunten al teu objectiu. Si les utilitzes, et serà de gran ajuda per complir la teva missió. Comprenc. Vols que compre... No. I veig que ens diu una altra vegada? Saps per què serveixen les boles de cristall? Sorprèn-me. La bola de cristall et dirà el número d'habitacions que et separa del teu objectiu. Deberies comprar... Tindries comprar una. Sona interessant. No. I veig que ens diu si ens diu alguna cosa més. El castell té moltes portes i la majoria tanquen els camins més fàcils. No ho sabia. Un cavaller precavit sempre tindria que portar unes quantes claus en el seu inventari. Ho tindré en compte. No. I ja crec que no es donarà més informació. Has visitat les catacumbes del castell? Les pòssimes d'invencibilitat poden resultar molt útils. Vaja, no ho havia pensat. No. I no sé si hi haurà alguna cosa més. Vols algun bo? Vale, doncs som-hi. Vale, aquí no podem fer res. Vale. Ara no sona música. És raro, eh? Està el volum al mínim. No sé per què no se sentia. Si abans no havia tocat res. I abans se sentia el joc. Ho he fet a les altres dues gravacions. I ara no se sentia. No sé. Bueno, tenim musiqueta, eh? Es pensava que no hi havia res, eh? Som-hi. Avui tinc un dia una mica creuat amb el tema de gravar i tal, que se'n grava, no se'n grava el so, se'n grava... Xuminades d'aquestes. Vale. Vale, aquí tenim... Ja veieu uns enemics senzillets, les bavoses. Vale. Anem investigant planta per planta. També hi ha missions secundàries. El primer intent que he fet de gravar, hi havia una missió que he trobat una nena i em demanava que matés unes aranyes. Vale, aquí no fem res, doncs. Si premem el botó L, veiem les habitacions, veieu? Hem explorat tres habitacions. Bueno, sis, realment, bueno, les de fora, que també compten. Que no hi ha res. Vale. Vale, aquí com que tenim aquesta... Tenim una clau, l'hem gastat. La màgia no es pot vèncer. Doncs acabo de fer-ho. Això no quedarà així. I ara no ens diu res. Abans m'ha sortit una informació molt interessant, que el rei li fotia les banyes a la reina amb la bruixa. O sigui que ha sigut molt divertit. M'he rigut molt, eh? El segon cop que he fet el gameplay. Aquest és el tercer, eh? O sigui que... Cuidado. Tot per la gravació, que fot el burro avui a l'OBS.
Bueno, som-hi. Que això suposo que no interessa a la gent. El que m'ha costat gravar o no gravar aquest petit gameplay. Vale, anem matant els bitxos. Les armes tenen desgast i després tenim un punyal que no. Però el que són espases llargues i tot el que anem comprant se'ns va gastant. Hosti, n'hem comprat... N'hem comprat l'escut? Vale. Bé. Això no és tan fàcil. Vale, aquí ja no podem fer res. Doncs hem de baixar. Ah, només podem anar per les habitacions aquestes que tenen marcades de color fosc. En teoria, n'hi ha d'haver una habitació aquí a l'esquerra. Ai, no. No hi ha res. Era... Vale. Ara sí, ja ho tenim visitat. Perfecte. Corre, cavaller. Veu que el joc és molt senzillet. És bastant amè, gràficament. Hosti, mira, allà tenim la princesa, justament. Però passa que això durava molt poquet. Bueno, 11 minuts de gameplay no està mal, eh? Tampoc. Bueno, el que farem és investigar una mica més per aquí. Vale, bruixot. Pensem que allà no podem anar més. Podem mirar a veure si hi ha més, si ens donen més info. Abans els mags m'han donat aquella info interessant que us deia del rei. Bé. Ah, per exemple, ja tinc el punyal. Veieu, se m'ha desgastat l'arma. Ja només puc anar amb el punyal. A veure si ens donen alguna cosa aquests. En teoria, la nostra missió s'acabaria aquí, eh? O sigui, la missió aquesta primera, que és trobar la princesa, ja la tenim. Uf. Ostres, cuidado, eh? Podem fer servir una poti perquè veu com s'utilitzen. Vale, genial. I aquí tenim la princesa. Has trobat a Pia. Hem anat molt ràpid, eh, aquest cop. Vale, cada vegada que trobem una princesa, tu has completat la teva missió i encara estàs d'una peça. Espero que la meva recompensa et congratuli. Bueno, com a mínim podré menjar alguna cosa calent. Què vols dir? Res, res. Vale, aquí ens donen unes quantes monedes. 500, 450, en tenim 510, eh? Vale, perfecte. Ja que ens diu aquest home. Bueno, doncs jo ja me'n vaig. Es dona la casualitat que tinc una altra missió per tu. És que jo... Jovenet, no tan ancianet a no interrompre a la gent gran. Aquesta vegada la recerca és més gran, més difícil i la glòria serà més gran. Més gran? Sí, ja saps, és un castell embruixat que canvia de forma, que canvia de forma. Fem reformes. A vegades hi ha zones tancades i a vegades s'obren. Qui s'ha perdut ara? S'ha perdut Micaela. Si tens èxit, et donaré una altra gran recompensa. Espero que la recompensa creixi proporcionalment amb el tamany del castell. Vale. Com podeu comprovar, ara en el nivell 2, diguéssim, s'ha ampliat el castell al doble. O sigui, més de 24 sales, en tenim 49. Bueno, una sala més. Del doble. I, bueno, i bé, com podeu veure, ara la nostra missió és la princesa Micaela s'ha perdut en el castell de Sausanne. Troba-la. I ves cada vegada, doncs, cada missió, cada cop que completem un nivell, el castell es va ampliant. Ara, per exemple, ja són 48 sales, bueno, 49. Per tant, és més fàcil poder-se perdre, no? I és un joc, doncs, com ja veieu, té elements d'exploració, elements de plataformes, té tocs de rol, barrejat amb mazmorres, i, diguéssim, una mica, no sé com ho podríem definir el gènere, però bueno, ja veieu que el joc és bastant distret. Gràficament és senzillet, però és agradable a la vista, no? És un joc que diguis, hòstia, els meus ulls en cauen, no? És un joc que està bé, gràficament és simpàtic i tal. El bo és que, per exemple, de bones a primeres pots crear-te el teu avatar per quan crees una partida nova i ja veieu, no? És el joc com és... És divertit, està bastant bé. Els controls es poden d'intercap bastant bé. I només no hi ha res més a dir, pràcticament. Ja veieu que de mica en mica doncs, el cos s'anirà complicant fins que al final, l'últim, suposo, l'últim nivell, s'ha de completar un castell que serà tot el mapa.
cap per trobar una princesa en tots aquests quadrats amb 1.223 habitacions. Tela, eh? Cuidadín, no, no serà fàcil, eh, això, a l'últim nivell. I res, nois, deixem aquí aquest petit gameplay, més impressions d'aquest King Lucas. És un joc que podeu trobar a l'eShop, no sé quin preu ara està. I que res, ha sigut un plaer poder-vos fer aquest petit gameplay, més impressions. A la nostra pàgina web, al moment que estigui pujat aquest vídeo, trobeu també l'anàlisi del joc, fet per al nostre company Furan. I bueno, ja veieu, el joc és com és el que és, el joc està bastant bé. I que res, que espero que a tots que us hagi agradat. I abans de despedir-nos, recordar-vos que a Twitter tenim el sorteig d'un pack de Pokémon Espada o Escudo més un mando tipus GameCube d'en Pichu, gentilesa d'Extra Life, que ens ha permès, que ens ha cedit tant un joc de Pokémon Espada o Pokémon Escudo com el mando per poder fer aquest sorteig. Moltes gràcies a Extra Life, de bones a primeres, per la seva col·laboració. I que, bueno, espero que tots hi participeu, perquè crec que és un bon premi. És un premi que està molt bé. Ja sabeu, teniu un pack que podeu triar entre Pokémon Espada o Pokémon Escudo, un 2-2, i un mando tipus GameCube del Pichu. Per tant, és un bon pack, crec que és un bon premi. I trobeu totes les bases del sorteig tant a Twitter, al nostre Twitter de Nintenhype, com a la web de Nintenhype, on també trobareu l'anàlisi d'aquest King Lucas un cop aquest vídeo estigui pujat. I ja sabeu, nois, si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li like, si no teniu dislike, subscriviu-vos al nostre canal, ja sabeu que també ens podeu trobar a Twitter, ens podeu també trobar a Discord, també ens podeu trobar a Telegram, que tenim el grup de Telegram de Nintenhype. I res, nois, per la meva part això seria tot, ens veiem en propers vídeos. I espero que us hagi agradat a tots aquest petit gameplay més impressions del King Lucas. Ens veiem a la pròxima. Fins ara!